Aquest diumenge es corre la mitja marató de Granollers. Ja és la 25a edició que se celebra sota l'anunciat "És quan corro que hi veig clar". Com és costum, els dies previs han estat el moment de deixar-ho tot a punt amb l'ajuda de professionals i sobretot de voluntaris. La mitja marató s'ha de preparar en bicicleta. No, no és broma. Pep Soler és mesurador oficial de l'Associació Internacional de Maratons i uns dies abans de la cursa fa el recorregut en bicicleta, amb els mesuradors que certifiquen la distància. Una rotonda nova pot modificar entre 4 i 10 metres la distància total. Lògicament, les ciutats són elements vius, es van reformant i això ens obliga constantment a verificar el recorregut. I aleshores certifiquem que aquella cursa està homologada. Per això, les línies de sortida i d'arribada s'han de modificar cada any. Els dies previs també s'ha d'assegurar que organitzativament tot funcionarà. Són imprescindibles 650 voluntaris, els quals tenen la veritable responsabilitat que tot sigui un èxit. Com aquests, que verifiquen que el material informatiu guardat l'any passat en una dependència del Palau d'Esports continua estant en condicions i no cal modificar-lo. Penseu que només en carrers necessitem prop de 190 voluntaris per tallar carrers. Després hi ha els camins, etc. Això la Guàrdia Urbana, els Mossos no podrien cobrir-ho. És a dir, hi ha 40.000 tasques que sense ells seria impossible d'organitzar. És per això que ja uns dies abans de la cursa se'ls podria considerar els autèntics campions de la mitja marató. De l'aportació ciutadana i en concret del taller del ceramista Toni Comella en surt la fita quilomètrica que cada any s'instal·la al punt corresponent del recorregut, dedicada a persones que se signifiquen en tota mena d'aportacions. Aquest any ha estat el quilòmetre 5, que porta el nom del restaurador Ramon Griver. A la passa meva.